La posició antistroc consisteix en deixar les cames per tal de poder facilitar l'arribada d'oxigen al cervell. Tot s'ha de dir que també s'haurà de deixar la persona còmoda i càlida. Haurem d'abrigar a la víctima i deixar-la immobilitzada per prevenir lesions. També haurem d'evitar administrar res per via oral i no podem deixar mai a la víctima sola perquè pot ser evolutiva. Levantamos piernas.